Bagà va acollir dissabte la 40a edició de la pujada atlètica a Coll de Pal. La cursa clàssica per excel·lència de la vila va plegar més d'un centenar d'atletes atrets pel renom de la competició i per l'al·licient d'embutxacar-se el premi de 1.000 euros si trencaven el rècord de la cursa. L'Associació d'Amics de l'Atletisme de Bagà va voler així celebrar la pujada número 40 i els 41 anys de celebració de l'esdeveniment. Només l'any 2020, l'any de la pandèmia, es va deixar de celebrar. La cursa va tenir enguany una inscripció de luxe, més d'un centenar de corredors i corredores, entre els quals una dotzena d'atletes d'èlit. Des de les primeres edicions, als anys 80, la cursa no havia tret un nombre tan alt d'esportistes professionals. La pujada a Coll de Pal és justament bressol de grans esportistes baganesos i berguedans que han fet el salt després a l'alta competició. Aquest grupet d'atletes professionals, atrets pel premi de 1.000 euros, van començar a marcar un ritme fortíssim a la part final de la pujada. El més fort, el vallesà Miquel Corbera, va treure 4 minuts al segon classificat i va esmicolar literalment el rècord de la cursa, amb un temps d'una hora 20 minuts 30 segons. Corbera es mostrava satisfet a l'arribada a Coll de Pal. El primer cop que sí que feia Coll de Pal, l'anterior rècord el tenia Dani Osanz, que sabia que era molt dur, perquè al final el Dani ja ha sigut campió d'Espanya de vertical com jo, llavors era molt dur de fer, però sí que ha sortit molt bé. Sí que a vegades m'agrada molt, perquè ja tinc el rècord de la mitja Pirineu, de la Ultra Pirineu, així que res, molt content de tenir un segon rècord aquí a Bagà. En noies no hi va haver rival per la finlandesa Susanna Saapuki, qui va marcar un temps d'una hora 33 minuts 11 segons, rebaixant a més de 7 minuts l'anterior rècord de la cursa. Els principals favorits van ocupar les places capdavanteres tant en categoria masculina com en femenina. Des de l'organització es van mostrar satisfets amb la cursa i amb haver pogut trencar els rècords vigents des de feia anys. Aquest any ha sigut un èxit perquè hem tingut corredors d'èlit, que això no havia passat, crec, mai, i hem aconseguit batre els dos rècords. El d'homes, en Miquel Corbera ha superat l'anterior i ha fet 1:21:32, i la Susanna ha batut el rècord en 7 minuts del que tenia, és a dir, el rècord que hi havia, i ha fet 1:33 i escaig. Vull dir que ha sigut un èxit brutal. De dues maneres, ha fet un dia esplèndid per córrer, no ha fet gens de calor, ha fet fred, a dalt feia molt fred, com jo vaig aconsellar als corredors que vinguessin preparats pel fred, i bé, ha anat tot perfecte i brodat, crec. La propera cita atlètica a Bagà serà el proper 26 de maig, amb motiu de la 6a edició de la milla vertical i la 10a vertical Bagà-Coll de Pal.